El menjamosques és un ocell de coloració discreta, terrosa, amb el pit gris clar i estries poc marcades a la gargamella. El podem observar fàcilment, especialment durant l'estiu, posat ben dret damunt parets, bardisses, cables, branques o qualsevol sortint natural o artificial. Des de la seva talaia ataca el vol de les seves preses i torna al mateix lloc per a menjar-se-les. Va i ve contínuament, capturant mosques i altres insectes voladors. Per aquest comportament és un ocell molt conegut. La gent del camp l'ha batejat en diversos noms: papamosques, caçamosques, xícara o petxera. Durant l'època de cria, entre maig i juliol, també ha de proporcionar aliment als seus pollets. Fa el niu a qualsevol lloc, edificacions, soques d'arbres, enredaderes o fins i tot a una taula com aquesta. El seu hàbitat natural són les garrigues i pinassa amb clarianes, però també és comú als jardins i zones urbanes. La seva àrea de cria s'estén per gairebé tota Europa, Nord d'Àfrica i Àsia Central. S'ha descrit una subespècie a les Illes Balears de coloració una mica més pàl·lida. Quan comença la tardor, emprèn el seu viatge cap a l'Àfrica equatorial i austral, on passa l'hivern.